Per cert, l'enganxat a la música, aquesta setmana passada es va presentar davant la premsa, oficialment. Aquest any l'enganxat a la música presenta com a principals novetats, d'una banda, que els dos grups finalistes del concurs i els que perdin la final tindran l'oportunitat d'adquirir un contracte professional amb la gent de tercera via perquè els hi puguin buscar concerts, perquè també els hi puguin no només buscar actuacions sinó també promocionar-se entre els mitjans, tenir un equip tècnic al darrere, assessorar, poder fer una gravació, és a dir, tenir l'oportunitat professional per aquell qui no pot guanyar el concurs. A part d'això també cal destacar la presència d'alguns mitjans de comunicació nous, com per exemple el cas de RAC1 a Barcelona, el cas d'InfoTV a València. Recordar que l'enganxat a la música ja compleix la quarta edició. Això va començar ara fa 4 anys justament amb aquell desig de donar inici en el mercat musical a formacions que no tenien cap disc i a més fer-ho en català. Enteníem que hi havia una mancança dels grups amateurs que havien de renovar el programa musical i sembla que l'enganxat cada any el que està fent és aportar el seu granet d'arena per tal que això sigui possible, és a dir, que en el mercat musical cada any apareixi una nova proposta. I el premi de l'enganxat, un contracte discogràfic amb edicions singulars per a la publicació d'un primer disc i una gira de concerts que passa per llocs com el Sangla Rock de Lleida, com l'Acústica de Figueres, com el concert del Correllengua a Barcelona o moltíssimes altres coses. El primer any de l'enganxat, des de l'any 2003, va guanyar un personatge de les Terres de l'Ebre, el Pepet i Marieta, que ha recordat Jo soc fill de família molt humil, tan humil que d'una cortina vella, una samarreta... Cal recordar que l'any següent, el 2004, en aquest cas el grup guanyador, va ser el grup manresà Croma, un grup d'una proposta de rock més dur. El tercer any va ser un grup curiós perquè no canten, però sí que titulen els seus temes en català, com són l'Orquestra Firaluche de Girona. Això va ser l'any passat, el 2005. A veure, aquest any què passa per tota la gent que envia la maqueta fins al 17 de juny. El que diem sempre, per consultar les bases, que la gent vagi a les www.rockcatalà.com/enganxat i allà es podran descarregar les bases de què és tot el que han de fer per poder-se presentar en aquesta convocatòria.